Esta vegada accedirem als ports des de Tortosa amb l'objectiu d'arribar a Montcaro, el cim més alt del massís dels Ports, i ho farem en cotxe, tot i que també hi ha rutes a peu. Després de travessar Roquetes, i tot just abans de començar la pujada, passem per una rotonda on trobem un cartell que ens fa saber que estem entrant al Parc Natural dels Ports. A partir d'aquí, la carretera, encara ampla, s'endinsa cap al massís i conduïm entre oliveres a banda i banda. És un tram agradable i pla abans d'afrontar la pujada. A mesura que avancem, es va estretint i comencem a guanyar altura. És una carretera de muntanya d'aquelles que es gaudixen, plena de revolts i travessant el bosc. Fem la primera parada al mirador del Caragol, que, per cert, es diu així perquè abans, a la font, hi havia un caragol de pedra. Ho recordo de quan era menuda i ens hi portaven uns padrins. Si vens, és una parada obligatòria. La vista des d'aquí és espectacular. No fa tanta estona que conduïm, però tinc la sensació que ens hem perdut al mig del no-res. Entre muntanyes i verdor, la vista es perd cap a l'infinit i ens adonem del bon tram que hem pujat fins a arribar aquí. Uns metres més endavant del mirador del Caragol, ens aturem a la dreta per contemplar l'escultura de la cabra hispànica. Des d'aquí pareix real i tot. Tornarem a parar el cotxe una mica més endavant per veure-la de prop. Ja hi som. Aquí tenim la figura de la cabra al capdamunt d'una gran roca. Si vens pels ports, és molt probable que veges cabres salvatges saltant i escalant les roques escarpades. A este massís troben l'indret idoni per viure-hi. Tornem a pujar al cotxe. El següent tram és un dels més bonics. La carretera gira constantment, amb revolts molt tancats. S'ha de conduir a poc, i si et mareges, vine preparat. Fem una altra parada abans de continuar. La veritat és que el camí per carretera fins a Montcaro és un espectacle en si sol del principi al final. Ara ens aturem al mirador del Portell, on podem veure el tram que hem recorregut, la carretera serpentejant i la grandesa del paisatge que ens envolta. Cims escarpats, muntanyes arreu i la vall al centre, on s'entreveuen algunes poblacions entre la boirina. Ja queda menys, emprenem el tram final. La carretera des del mirador del Portell fins al cim de Montcaro s'estretix encara més, però és preciosa, de pel·lícula. Estem gaudint cada minut. Ja hi som, arribem a la zona d'aparcament. Des d'aquí només falta recórrer 200 metres a peu per arribar al punt més alt del massís. Sabies que Montcaro és el cim més alt de tota la província de Tarragona? Es troba al massís dels Ports, a una altitud de 1.441 metres, i pots pujar a peu, en bici, en cotxe, amb la qual cosa no tens excusa. I quan arribes a dalt hi trobaràs este mirador, preciós i totalment accessible, amb una vista que no et deixarà indiferent. Des del cim, la vista és impressionant. En dies clars, fins i tot es pot veure el delta de l'Ebre i, amb una mica de sort, Mallorca. Ha valgut la pena pujar-hi. I després d'un bon descans, gaudint del paisatge, iniciem la baixada per la mateixa carretera, ara, però, amb una altra perspectiva.
És difícil trobar un cim així dalt al qual es pugui accedir en cotxe i amb un camí ple de tantes sorpreses agradables. Ha sigut una escapada memorable. La carretera, els miradors, les muntanyes, la vista... Montcaro és, sens dubte, una visita obligada als ports.